Bona tarda, sóc la Toni i sóc la propietària de Copy Steel, que és una petita empresa comerç de serveis gràfics. Doncs nosaltres la subvenció que vam sol·licitar aquest últim any va estar la de modernització i adaptació per comerços, que ens permet doncs, bueno, acabar de perfilar una mica els petits projectes que tenies en marxa i ens dona una mica d'empenta. Mira, nosaltres aquest darrer any vam fer el que és el ròtol, que el teniu fora, hem fet un ròtol més modern, més actual, i també vam comprar una plastificadora laminadora de gran format amb la taula per la pròpia màquina. Doncs les passes per la sol·licitud de la subvenció és bueno, a través de la pàgina web has d'anar omplint una sèrie de formularis o aportar una sèrie de documentació que et requereix l'Ajuntament i simplement l'has de penjar a la plataforma, no té més misteri. Els tràmits no són gaire complicats per nosaltres. És veritat que si existeix el tema de la bretxa digital, que en algun moment algú no està massa posat amb el tema, doncs sí que pot ser una mica més complicat, però no, realment no ho és. El Departament de Promoció Econòmica sempre el tens a través del correu o inclús telefònicament estan sempre per ajudar-te. Nosaltres no l'hem requerit, però sí que sé que estan per ajudar-nos. Jo recomanaria aquest ajut, sí. És més, instaria l'Ajuntament a que fessin més subvencions i que bueno, ens permet això, no? Els projectes que anem tenint els anem tirant endavant. És veritat que el moment que vivim és complicat, I trobo que sí, que ens ajuda i bueno, et permet això, anar una miqueta més desofegat a l'hora de posar en marxa doncs, tant sigui compres amb maquinària, que és el nostre cas, o adaptació del propi comerç.